Any 1190. Mentrestant Occident es dedica a les croades i edifica catedrals, Àsia es troba revoltada per les cavalcades dels mongols de Genghis Khan. Alto! Acamparem aquí! Els fems que recullen els nens barrejats amb herba seca són l'únic combustible possible d'aquests indrets. Endavant! Pareu! Heu vist els tangusos? Sí, valerós Tamuquin. El seu campament és a 3 dies a cavall. T'hi acompanyarem. Gràcies, amics! Perseguirem els traïdors! A la càrrega, sense pietat! Sí, efectivament. Amb un gravat d'homes comença l'epopeia de Temutkin. Aquest jove guerrer tindrà un destí fabulós i amb el nom de Genghis Khan construirà un dels imperis més grans de tota la història. És proclamat Khan l'any 1200. Conquereix Mongòlia i Sibèria el 1207. L'any 1209, el Tíbet. Envaeix Xina el 1211. El Turquestan el 1218. L'any 1220 inicia la guerra contra Khorasan, que va ofendre Mongòlia i no va intentar reparar-ho. En guàrdia! Genghis Khan reuneix 200.000 cavallers i es llancen primer cap a terres musulmanes. En aquesta mateixa època, l'any 1214, guanya la cavalleria francesa en la batalla de Bovins amb 1.000 de soldats. A l'atac! Aquesta era la filosofia de Genghis Khan. A l'edat de 65 anys, a conseqüència d'una caiguda de cavall, mor deixant darrere seu tot un imperi que continuarà engrandint-se gràcies als seus fills i nets. Dels seus fills, el més important serà Kublai Khan, precisament el que és beneït abans de morir. I si el papa fos tan amable d'enviar-me 6 homes educats en la fe cristiana, instruïts en les 7 arts i que sàpiguen debatre i puguin provar als idòlatres que la fe de Crist és la millor i que totes les altres lleis són falses, jo, el Gran Khan i tots els meus pobles ens convertirem al catolicisme i ens unirem a l'Església. Aquest és el missatge que el Gran Khan, Kublai Khan, donà als germans Polo que feia 2 anys s'havien embarcat de retorn a la seva pàtria, Venècia. El seu fill i nebot, Marco, els acompanyava. Ho heu arreglat? Anirem cap a Cipango i Catai, però pararem a Acre. Hem de veure el papa Gregori de Plasència. Això és Acre. Ens sap molt de greu, però ens haurem de separar. Ei, no creus que et podria fer falta un noi tan fort com ell? I algú tan brillant com ell? Espereu un moment. Pare, ens podem emportar aquests 2 nois amb nosaltres? Potser els necessitarem. Bona idea, que marxin amb nosaltres. Gràcies, pare, ara els ho dic. Des d'ara sereu els nostres companys. Que bé!
Sant Pare, el gran Khan a qui anem a visitar, us agrairia que uns quants emissaris comissionats per vos anessin a donar-li testimoni d'Occident i del cristianisme. Aquest signe de respecte farà que s'uneixi a nosaltres. Amb això ja n'hi haurà prou. Però Santedà... I també els sants olis. És que també necessitem ambaixadors com aquests venerables germans. Teniu raó, vosaltres dos. No creu que podríem ser-li més útils aquí, Santedat? Així us va bé? Bé, nosaltres pensàvem que haurien de ser 6. Oh, no, impossible, 6 germans són massa, no. Bé, aleshores 5? 4? No. D'acord, que siguin 2. No, he dit que no. És la meva última paraula, repeteixo. El germà Nicolau de Vicenza i el germà Guillem de Trípoli. Però on ha anat aquell? Germà Guillem! Germà Guillem! Per on és? Vol baixar immediatament? Ningú no hi pot pujar sense el meu permís. Així! Pare nostre que esteu en el cel, protegiu-me. Escolteu, ve algú. Sou homes del sultà del Caire que veniu a envair-nos? No, venim de Venècia. Mireu això. Què me'n diuen d'aquesta bossa d'or? Per què ens hem de conformar només amb aquesta bossa si podem tenir tot el que porten a sobre? A més, qui ens impedeix fer-los presoners i vendre'ls com a esclaus? Arrosteu-los a tots! Paret. Sí, és una missió meravellosa si en sortim vius. Però són les ordres del Sant Pare. Ho sentim molt, però no estem fets pels viatges. Teniu l'última paraula. Aneu-vos en pau. Resarem per tots vostès. Espereu, que Déu us protegeixi. I a vostès també, amics. Que Déu us acompanyi. La caravana dels nostres amics es dirigeix cap a l'Orient Mitjà quan... Mireu! L'Arca de Noé! Vinga, no perdem el temps. Arri, vinga! Són les seves petjades. Vinga, més de pressa i abans de la nit els atraparem. Arri, cavall! Un altre dia a Mossul... Perdoni, què és aquest líquid negre que hi ha aquí dins? És petroli. Els nostres amics arribaren fins a Bagdad, Espereu que us atrapi. Arri, cavallet! on una barqueta de vela els portarà fins al port d'Ormuz, al golf Pèrsic. Els atraparem! Arri! Puc posar a disposició seva aquest vaixell. Els puc garantir que resistirà. N'està convençut? Vosaltres, miserables! Heu vist algú que s'hi assembli? Si et pregunten per nosaltres, digues que hem embarcat. Heu vist aquests homes? Sí, han embarcat. Els veu allà? Aleshores aquesta vegada els agafem. Vinga, de pressa, pugem al vaixell! Segueixen per la serralada del Sagrós. De sobte, s'aixeca una tormenta de sorra que facilita les emboscades. Ja són aquí. Aquesta vegada sí que els tenim, vinga! A l'atac! A ells!
Amb aquest assumpte solucionat, els nostres amics poden continuar tranquil·lament el camí, fins a arribar a les primeres pujades d'Hindu Kush, la travessa de les quals serà molt pesada i perillosa, i tanmateix més fàcil que la del desert de Gobi amb les terribles tempestes de sorra. Però oi que són... I aquest no és... el mestre. Una raça molt curiosa, la mongol. Em sembla que els nostres seguidors han desaparegut. Ara ens divertirem. Ara veureu. Sa Majestat, assabentada de la seva arribada, m'ha demanat que els acompanyi i els ajudi en tot. Us seguirem amb molt de gust fins al palau del Gran Kublai. Ai, ui, ui, ui. 15, 16, 17, 18, 19. Els últims revolts del riu Groc i al final Pequín. Finalment. Els Polo ja porten prop de 4 anys de viatge. Hola! Hola. L'emperador és el sobirà més poderós que ha existit des d'Adam fins en aquest dia. De formes velles, ni petit ni gran, una mica garçonet, els braços i les cames prims i estilitzats, i té la cara blanca i vermella, els ulls negres i el nas ben fet. Té 4 dones legítimes i alguna concubina també. Tenia una granja d'eugues blanques totalment, sense ni una taca, i més de 10.000 de la seva propietat. I bevia, com tots els seus avantpassats, la llet d'aquestes eugues, de la qual ningú més no en podia beure. L'astre del dia brilla sobre els fills del cel. El nostre sobirà totpoderós ha rebut la visita d'estrangers que han arribat de l'altre costat del món. És l'hora d'anar a treballar, de pressa! Mira! Sí. Li agrada? Puc emprovar-m'ho? És clar. En té algun de la meva talla? Sí, honorable estranger, espera. Mira. Molt bé, molt bé. Què li sembla? Només tinc una moneda. Està bé, està bé. Vull la túnica més maca que tinguis. Sóc el seu humil servidor. Està esplendorós, tant com l'estrella del matí, senyor. Quan en vols? 4 monedes. Te'n donaré 5. Aquesta missió us permetrà demostrar les vostres qualitats. Porteu-vos amb dignitat. Els nostres amics emprenen camí cap a la ciutat de Sant Xicou, assetjada per un general de l'emperador. Benvingut. Miri, foraster, tots els intents d'assalt no han tingut èxit. Els meus homes estan molt cansats. Ja no podem fer res més. Jo crec que ho podríem intentar amb les catapultes de què hem sentit parlar. El que va passar és que Marco va aprendre molt de pressa els costums tàrtars, el seu llenguatge, l'escriptura, i es mostrava reservat i prudent en tots els camps. A la tornada de cada viatge, Marco explicava a l'emperador totes les coses noves i estranyes que havia vist. Ho feia d'una manera agradable i intel·ligent, i li exposava les solucions que havia ideat. L'emperador estava tan complagut que li va prometre amistat i una gran devoció. Uns veneren Jesús, uns altres Mahoma, uns altres Buda. Jo els venero tots perquè em protegeixin. És molt més segur. Ara t'explicaré la nova missió. Té. Al seu servei, Gran Kublai. De missió en missió els anys van passant.
Ja en porten 17 a les hordes de Kublai. Els nostres amics ja tenen ganes de tornar, però el Gran Khan no els deixa perquè sent per ells molt defecte. Els nostres amics gairebé ja han perdut l'esperança de tornar a veure la seva terra, però un dia arriben 3 barons de Pèrsia. El seu senyor desitja que l'emperador li concedeixi una nova esposa perquè ha enviudat. Oh, és molt bonica! Els Polo ens podrien acompanyar. Són uns bons viatgers i ens podrien ajudar molt en aquest viatge. L'emperador, que els estimava molt, no volia deixar-los marxar, però finalment es va deixar convèncer i els demanà que acompanyessin la princesa i els barons. I, és clar, es va haver de buscar nous consellers. De fet, no li queda cap més remei. Sí. El Gran Khan dona als nostres amics uns missatges pels reis de la cristiandat i 13 vaixells per la travessia. El viatge era molt llarg i 13 vaixells no eren gran cosa. El trajecte de tornada va durar 3 anys i els nostres amics arriben molt esgotats. Ha estat un viatge molt dur. Nosaltres una altra vegada? Està bé, entreu. Però aquesta vegada Doncs a dormireu l'estable. L'endemà, davant de tota la família reunida, ja fa 24 anys que els Polo van deixar casa seva. El Palau del Gran Khan és molt gran. Té un saló on hi podrien menjar més de 6.000 persones còmodament. Hi ha tantes cambres que ningú encara no les ha pogut comptar. Tot és tan bonic, tan gran, que em falten paraules per poder-ho descriure. Em sembla que ningú més al món no podria fer res que s'hi assemblés. Però què diu? No pot ser possible. És boig, no pot ser. Els miserables, els vells, els orfes són allotjats pel Gran Khan i els dona pa calent. A la província del Sangardan, les dones després de parir se m'han de seguir a treballar. I el nadó i el pare es fiquen al llit durant 40 dies. Llavors els familiars i amics poden anar-los a visitar i a felicitar-los. Vinga, anem, això és escandalós. Però això no és tot, encara n'hi ha més. El Gran Khan fa cultivar la medul·la de la morera que troben sota l'escorça de l'arbre. Amb aquesta medul·la fan un paper negre que van retallant. El més petit d'aquests papers costa mig dinar. Si és més, val un vessant d'or, i així continuen fins a 10 vessants. Tots aquests papers estan segellats pel senyor i ha ordenat produir-ne una quantitat tan gran que podria pagar totes les joies del món, fins i tot les més espectaculars que cap rei no es pot imaginar. És per això que afirmo que el seu tresor no s'acaba mai. El món sencer pot acabar sent de la seva propietat. A la capital hi arriben més objectes preciosos que a qualsevol altra ciutat del món. Més de 1.000 carros de sedes cada dia. Ningú no vol vestir-se amb seda que no sigui estranya. Només amb seda? A la província de Katai hi ha una muntanya negra de la qual en treuen una espècie de pedra negra que fan servir de torxa. Conserva el foc de tal manera que si s'encén a la nit, al matí encara crema. Pedres que cremen? Hi ha un riu que és el més gran del món, pel qual naveguen més de 15.000 vaixells, i passa per una ciutat que té 12.000 ponts de pedra que la travessen. I són tan alts que per sota hi podrien navegar les naus amb les veles més grans que la flota veneciana hagi tingut mai. Cal que afegeixi que aquesta ciutat és construïda totalment sobre l'aigua. Any 1298. Venècia està en guerra amb Gènova, la ciutat rival. Prop de l'illa de Còrsega, a bord d'una nau veneciana... Són molts i ben armats. Serà una batalla molt dura. Tothom al seu lloc, preparats pel combat! Malgrat l'esforç dels nostres amics... Amics! Tornarem, Marco! Mai cap home, ni cristià ni musulmà, ni bàrbar ni pagà, va viatjar pel món tant com ho va fer el noble i il·lustre ciutadà venecià Marco Polo.
A través d'aquest personatge, Occident coneixerà d'una manera real el desconegut Extrem Orient. 2 segles més tard, Cristòfor Colom partirà cap a l'oest en busca de Catai, de les Índies, descrites per Marco Polo, i descobrirà Amèrica.